Molt bé, doncs bon dia, benvingudes novament a Píndoles d'Antropologia. En aquesta ocasió estem amb en Jordi Perales, que em fa molta il·lusió entrevistar-lo, sincerament, perquè fa bastant de temps que segueixo a xarxes, bàsicament a Twitter, que és on el veig, i m'aporta, per mi, en Jordi és una finestra a una sèrie de mons que m'interessen molt i que em són molt desconeguts. No? D'una banda, temes culturals, músiques d'altres llocs, que no sé d'on treus, m'agradaria saber-ho i ens ho expliques algun dia, però són meravelles. I una de les altres parts, n'hi ha diverses, però és tot el tema del món gitano. No? D'alguna manera, per mi, és una finestra en aquest món que és molt desconegut i que crec que és molt necessari que ens informem del que hi ha aquí darrere i del que està passant i de quines anàlisis fa la pròpia gent gitana, o si més no, tu en particular, que ho fas d'una manera molt clara, molt pedagògica i molt interessant. Realment aconsello molt seguir en Jordi a Twitter. No? No farem una introducció gaire llarga, una presentació de qui és, entre altres coses, perquè fa 3 dies l'Andreu Bernils va fer una meravellosa entrevista, bueno, entre els dos la van fer, no? Perquè el Jordi pregunta molt bé, l'Andreu pregunta molt bé i el Jordi contesta molt bé també. Recomano molt l'entrevista que li va fer a VilaWeb fa un parell de dies, el dia 31 d'octubre, que posarem l'enllaç aquí sota per qui vulgui veure. Hi ha tot de detalls de la seva carrera política, professional, com a activista, i això ens permetrà, el fet que no hagi de presentar tant, ens permetrà anar més directes al tema que vull tocar avui, que com sempre ens passa, 15 minuts és molt poc temps. No? Llavors, us remeto a aquesta entrevista, que la penjaré. Bàsicament dir-vos que a en Jordi li agrada ser presentat com a politòleg, entenc que va estudiar Ciències Polítiques a l'Autònoma, i efectivament estem aquí per parlar del tema gitano, però d'un tema concret d'aquest àmbit, que és la discriminació patida en tant que col·lectiu ètnic. No? I volia fer una prèvia, perquè jo li preguntava a en Jordi l'altre dia si havia de dir antigitanisme, romafòbia o gitanofòbia, i em va dir clarament que antigitanisme. Jo he vingut utilitzant-ho perquè tu ho feies, però m'agradaria saber una explicació per part teva. No? Per què prefereixes aquesta forma i no una altra? Bé, gràcies. També és un plaer estar amb tu, David, i he anat seguint alguna de les píndoles, són superinteressants. En relació amb l'antigitanisme, prefereixo aquesta expressió, també és una expressió que utilitza les institucions europees i que s'ha normalitzat, però que a més fa referència també a l'expressió gitana, que és una expressió, és una forma en què se'ns denomina, que es denomina el poble gitano en molts llocs d'Europa d'una manera despectiva, però que a la península Ibèrica, i en concret a Espanya, curiosament, la paraula gitano també va estar relacionada amb la repressió del segle, especialment al segle XVIII, i és una cosa que es recorda molt entre la comunitat gitana. No? En concret, si no recordo malament, i això sí que ho podeu consultar, va ser la pragmàtica del 1749, però també podria ser la Reial Ordre d'unes dècades després, es referia en concret a la prohibició d'anomenar gitanos a la població, diguem-ne, que era coneguda com a gitanos. No? Hi havia una prohibició expressa, a més una prohibició expressa de llengua, també de vestits, diguem-ne, vestimentes, i també una prohibició de nomadisme, no? És a dir, s'aplicava especialment en aquelles persones gitanes que en aquell moment encara no estaven sedentaritzades, però que finalment es va aplicar a tothom i, de fet, d'una forma molt més fàcil, precisament a qui no anava dirigit, en teoria, que eren les persones que s'havien sedentaritzat i que eren més fàcilment localitzables i, per tant, van sofrir més aviat la repressió. No? Per tant, el fet de dir-se i d'actuar en contra de la paraula gitano, que de fet era, diguem-ne, legalment obligatori
passar-se a dir castellanos nuevos, no? Una cosa sorprenent, però que era així, no? En concret pels gitanos. En concret pels gitanos, sí, sí. Va. O sigui, els gitanos passaven a ser anomenats castellanos nuevos i era prohibit referir-s'hi com a gitanos, no? I referir-nos com a gitanos. Encara que possiblement en aquella època, encara no, evidentment els gitanos no tenim, diguem-ne, escrits històrics i és una tradició oral, no? I per tant, només sabem dels nostres avantpassats a través del que escrivien els nostres repressors o bé a través de les nostres històries orals. Possiblement en aquella època ja ens fèiem dir caló o sigui, la gent calé o bé romaní, no? O bé rom. Però el fet d'aquella prohibició va provocar que la paraula gitano, al contrari que la resta d'Europa, adquirís un valor per la comunitat i és un valor que no és un valor, diguem-ne, negatiu, sinó que s'assembla molt al valor de com fan servir, per exemple, els afroamericans la paraula nigger, no? La paraula negre. No? Apropiació. Exactament. Doncs es converteix en una apropiació en positiu del que havia sigut un exònim o una manera que se'ns referien els que no eren gitanos, algatxers o paios, però que adquireix un valor de resistència i d'identitat, no? Identitat en aquesta resistència. I, per tant, és una paraula que es continua usant i també és molt important usar-la en aquest context d'antigitanisme, no? Perquè ens recorda precisament que l'antigitanisme és una qüestió que no és una qüestió només, diguem-ne, doncs de discriminació o d'odi, diguem-ne, no és una fòbia social, sinó que és un tema estructural i institucional. I que Espanya en concret, també arreu d'Europa, inicien els poders estatals i en concret els primers estats-nació, no? Abans ja s'havien començat a establir, diguem-ne, diverses prohibicions, especialment dirigides no només al poble gitano, i això també és important per una cosa que ara comentaré, sinó a totes aquelles persones que eren vistes com a nòmades, no? Que no eren sedentàries i, per tant, doncs no entraven dins d'aquest protoindustrialisme o protocapitalisme, podríem dir, no? No s'establien, no tenien un ofici fix o diguem-ne, no fixat per les institucions gremials, no, de l'època. I no només es referien als grups gitanos, sinó que es referien a diversos grups. Per exemple, a Espanya doncs, hi havia diversos grups, no? A Catalunya algun grup que s'havia arribat a anomenar murri, però que és el mateix que a la resta d'Espanya en deien quinquilleros, no? O quinquis o mercheros, més aviat, que no eren ètnicament, diguem-ne, gitanos, és a dir, no provenien de la mateixa base, diguem-ne així, doncs, índia o per dir-ho així, no? Del subcontinent indi o del viatge que han tingut els gitanos, no que eren, diguem-ne, entre moltes cometes, ètnicament ibèrics o espanyols o catalans, però que tenien, diguem-ne, una forma de vida molt similar a la dels gitanos, és a dir, no integrats en una cultura, la cultura uniformitzadora, en el cas del segle XVIII, doncs de l'Espanya borbònica, protoindustrial i protocapitalista. No? De fet, els mercheros, els quinquis, tenen un mirall, no? A la resta d'Europa. A Anglaterra, per exemple, encara existeixen grups com a tals que se'n fan dir travelers, no? Nòmades. A Alemanya també n'hi ha hagut molts, a França també hi havien hagut i, sobretot, existien a l'est d'Europa que van ser completament arrasats a partir sobretot de la Primera Guerra Mundial i, sobretot, després de la Segona Guerra Mundial. No? Aquests grups, que sobretot a Anglaterra, al Regne Unit, que és on més s'han mantingut, també reben el mateix tipus d'atacs, diguem-ne, racistes institucionals que els gitanos.
I per això l'antigitanisme a nivell europeu no es defineix només com l'atac a la cultura o als gitanos, sinó a tot aquell grup que sigui assimilat als gitanos. Perdona un moment, petita incursió. Amb aquesta mateixa denominació, amb les variants anglesa, francesa, alemanya, és a dir, antigiten en francès i tal. Perfecte. Antiziganirner, no sé alemany, i a França també l'antigitanisme, etc. Antigipsism en anglès. I, de fet, és el nom que el Consell d'Europa ha escollit, diguem-ne, per les seves polítiques, diguem-ne, que per primera vegada en segles una institució, diguem-ne, paia o no gitana ha iniciat un programa per combatre aquesta fòbia. També remarco això perquè aquesta és la primera vegada que succeeix, perquè l'antigitanisme, que està extès a tota Europa, curiosament menys a Amèrica, però també, diguem-ne, precisament per les relacions que té, diguem-ne, la mateixa paraula o l'estatus o l'estereotip del gitano que s'ha traslladat a Amèrica, però no amb tanta força, no a nivell institucional, però Europa és un tema que està extès per tots els països, en concret tots els països de la Unió Europea, també a Turquia, on hi ha una població gitana molt important, i fins i tot a països de l'est d'Europa, tipus Ucraïna, Bielorússia i especialment els països del Caucas. Les polítiques que s'han aplicat en contra del poble gitano han produït un estat de marginació absolut i un apartheid, diguem-ne, que existeix fins al dia d'avui. Fins al dia d'avui significa que fa 2 setmanes vam assabentar-nos que el govern búlgar ruixava amb avions poblacions gitanes, entre cometes, poblacions en majoria de població gitana, i enviava antidisturbis perquè la gent el ruixava en relació a tot el tema Covid. És a dir, desinfectava, entre cometes, població, com si fossin animals o com si fossin ramats. El mateix està passant a Eslovàquia, també. A Eslovàquia ara mateix hi ha poblacions o assentaments gitanos que hi ha murs físics que separen població gitana de població no gitana. A Romania, el mateix, etc. A Romania, per exemple, va ser l'últim país d'Europa que va permetre l'esclavitud, i era esclavitud no contra els gitanos. De fet, fins al 1865 i més endavant encara hi havia una relació, diguem-ne, molt semblant a l'esclavitud. Per tant, la història, diguem-ne, de repressió contra els gitanos, a mateixa Espanya, provoca que encara hi hagi un sentiment dins de la població, diguem-ne, no gitana, que som no només una població a part, sinó que som una població subordinada. Una població que s'ha de civilitzar, que s'ha de, diguem-ne, són els salvatges d'Europa que s'han d'adaptar o s'han d'assimilar, i l'objectiu de moltes de les polítiques que s'han establert o que s'han impulsat, entre cometes, en favor del poble gitano, tenen aquest objectiu, tenen un objectiu de civilització, una missió civilitzadora, una missió de que aquesta gent, en fi, s'han d'adaptar, s'han d'assimilar a la cultura europea, capitalista, etc. Evidentment, això, la mateixa gitanitat, la mateixa, diguem-ne, creació de la identitat gitana s'ha basat en la resistència en això. És una identitat una mica resistent, i que a vegades, moltes vegades, és fins i tot explícita. És a dir, és una mica de rebote, per dir-ho així. Un replegament, no? Exactament, sí. Però no només això, sinó que, sí, per exemple, en el tema de la convivència de soroll, o de convivència, moltes vegades, molt sovint, del que s'acusa als gitanos és que fan soroll, que
que estan al carrer, que no respecten les regles de convivència. I moltes vegades això és una cosa, no et diria conscient, sinó que és una cosa que es fa sabent que no estàs respectant les normes de convivència dels paios. No? És a dir, és una forma d'afirmació, també. És a dir, jo soc gitano, per tant, jo no soc paio, no he de per què fer el que en paio em diu. No? I, per tant, precisament perquè aquestes normes de convivència, entre cometes, no les han creat els gitanos, sinó que se'ls hi han imposat als gitanos. No? I, per tant, es veu com una imposició i es veu com, no, jo aquesta imposició no la segueixo i la trenco, no? Conscientment o inconscientment. Això és un problema, genera problemes de convivència, però que sempre s'han respost des de la repressió i des de la imposició. No? És a dir, vosaltres us heu d'adaptar a la vida paia. No? Això també és antigitanisme. És a dir, des del moment en què no podem donar la nostra opinió o no podem integrar també els nostres valors, per exemple, culturals o de soroll, no? De nivell de soroll que podem permetre, dins una relació de convivència entre veïns i veïnes, doncs des d'aquell moment el que estàs fent és una imposició, no? Una imposició cultural i un intent d'assimilació i, per tant, entre cometes, d'extermini dels teus veïns, no? De la identitat dels teus veïns. Per tant, això també és antigitanisme, és un antigitanisme molt banal, però que està molt present a tota Europa i especialment, només cal veure gent que no es diu racista a si mateix, però que això, diguem-ne, ho imposarien demà mateix, no? És a dir, obligarien als seus veïns gitanos o gitanes a acomodar-se a la seva voluntat, no? Doncs, senyors, això també és racisme, això és antigitanisme de manual, no? I a partir d'aquí, moltíssimes coses, no? La negació del dret a l'habitatge constant, que ja existia a principis del segle XVIII, i fins i tot té aquest component d'obligació d'assentament sedentari, no? A grups que no estaven sedentaritzats, però que en els grups sedentaris no se'ls donava facilitat tampoc per construir, no? I fins fa 40 anys encara vivien en assentaments barraquistes i encara avui en dia, 2020, novembre del 2020, a Barcelona, els assentaments barraquistes que existeixen, perquè n'existeixen, i que estan controlats per l'Ajuntament però existeixen, són, en la seva gran majoria, assentaments de gitanos, en aquest cas concret de gitanos romanesos, calderars, però que encara avui en dia no es donen solucions habitacionals per grups com això, no? En aquest cas els romanesos, els gitanos romanesos. Clar, això també és antigitanisme. I no només això, sinó que imposar un model d'escola pública, universal, gratuïta, etc., al poble gitano està molt bé, diguem-ne, és un intent civilitzador, un intent, diguem-ne, culturitzador, però no afegir ningú temari gitano, no afegir ninguna referència gitana, no tenir ninguna representativitat gitana a l'escola fa que l'escola no serveixi pels gitanos. És a dir, si a mi em fan una escola, si jo soc un nen, diguem-ne, català, i m'imposen una escola en castellà, amb referents castellans, amb tot en castellà, doncs, vulguis o no, la meva família i jo mateix ens sentirem exclosos d'aquella escola, com passava a l'escola franquista. Doncs s'està imposant el mateix model, però de fa segles, en el poble gitano. I després se sorprenen que hi hagi un absentisme escolar molt preocupant dins de la població gitana, clar. És que no estàs vinculant una educació paia
a una població que no és paia. I, per tant, alguna cosa se li ha de fer, no sé, si vols solucionar, o sigui, no se solucionarà màgicament, no se solucionarà altre cop imposant, obligant i diguem-ne, reprimint els mals gitanos que no volen civilitzar-se. No té cap mena de sentit perquè seguiran sense anar a l'escola, perquè no troben referents. I això és un altre exemple d'antigitanisme. I, finalment, l'antigitanisme, diguem-ne, menys visible, però que alhora és molt visible, molt invisible, és la falta de representativitat a nivell, o la falsa representativitat i l'estereotip constant a nivell de mitjans de comunicació. En fi, la representativitat de grups minoritaris a la cultura catalana i espanyola en general i europea doncs és greu, no? I en altres països on hi ha més minories i més grups culturals minoritaris ho estan resolent millor o en fi, d'una manera més avançada, no? Doncs amb molts dels telenotícies i molts dels periodistes i molta gent que participa doncs, en mitjans, sobretot audiovisuals, doncs ja formen part de minories. En canvi, aquí, al nostre país, la televisió pública, televisió privada, ràdios públiques, ràdios privades, etc., això encara no existeix. No existeix fins al punt que només existim per als mitjans de comunicació en casos de, o bé, delinqüencials, criminals, que llavors sí que allà s'aboca tot el tema de l'estereotip en forma molt ferotge, no? Titllant doncs, de les nostres famílies de clans, parlant de figures que no existeixen, com per exemple els patriarques, i sempre vinculant-lo al tema del narcotràfic o al tema de la violència, etc. Només existeix aquest perfil gitano. O bé l'altre perfil gitano és el perfil del gitano artista, no? Que és el gitano doncs una mica com el negre que animava les festes doncs, a principis del segle XX, no? El negre de jazz i tal, i era l'únic perfil d'afroamericà que sortia en els mitjans de comunicació d'aquella època. Doncs ara el mateix, no? L'únic perfil que pot sortir és un perfil d'artista, no? Un perfil músic, un perfil doncs això, no? Al marge també, perquè no entra dins la cultura diguem-ne mainstream, però és un element com folclòric, no? I que alegra les tardes dels paios ben pensats. Doncs, evidentment, el món gitano és molt més ampli, no? El món gitano, evidentment, hi ha molta diversitat, no? Hauríem de parlar fins i tot de mons gitanos, però que aquesta diversitat dins d'aquesta comunitat, de la nostra comunitat, no es reflexa. No hi ha gitanos opinant sobre la política catalana o sobre la cultura catalana, no? Des d'un punt de vista no artístic, no? Sobre com anem. No hi ha gitanos discutint sobre com volem el país o sobre el model ecològic o sobre el model d'habitatge que volem, no? Per què no podem discutir també sobre el model, doncs això, no? Sobre el model, per exemple, econòmic o cooperatiu que volem tenir, que de fet el poble gitano té com una història econòmica cooperativa que pot oferir també a la resta de la societat i que la resta de la societat desconeix completament. O, per exemple, el nostre model de mediació social, no? De resolució de conflictes més enllà de la institució del poder judicial, etc., que també pot ser una cosa que podem oferir i que segurament seria interessant per resoldre conflictes. Doncs tot això no existeix, no hi ha cap mena de representativitat, les sèries no hi ha cap, per exemple, això és una cosa que repeteixo molt, però que és així, no hi ha hagut cap gitano en cap sèrie de ficció de TV3 en els darrers 40 anys i segueix sense havent-hi, seguim sense ser als espais d'opinió, les tribunes d'opinió d'aquest país. És a dir, som invisibles fins que es comet un crim o bé fins que algun dels membres de la comunitat és prou hàbil o prou artista com per fer una cançó que a algú li agradi.
Doncs això també és una cosa que hauria de canviar. Jordi, ens estem allargant, però estic encantat de que ens allarguem perquè el material és superinteressant i mira, aquesta vegada m'és igual no fer una càpsula de 15 minuts perquè la gent ho vegi més fàcilment, perquè crec que és important, no? Sí que és veritat que potser ara, si féssim més de 10 minuts més a partir d'ara, crec que seria massa. Ja en portem 20 i pico, 26. Només volia comentar un parell o tres de coses. Primer, m'agradaria emplaçar-te a que m'interessa molt això que has dit de les possibles aportacions de la cultura gitana a la resta del país, al restant del món paio. Això crec que és molt interessant i crec que per aquí hi ha una veta molt xula a explotar. Em ve de nou, per tant, vull saber, vull conèixer més d'aquestes coses que proposaves, del tema de la negociació. Sí. D'una altra banda, comentar que des de Catalunya, d'alguna manera, a vegades mirant-nos el malic doncs pensem que som menys racistes que altres llocs, no? I de seguida identifiquem clarament i ens ho farem per el que passa amb els negres dels Estats Units, no? Per exemple, però resulta que aquí passen coses molt greus i passen avui, no? Llavors crec que això és important que ho tinguem clar, no? Fer aquesta reflexió de on és el nostre racisme més fort i més arrelat, que segurament és el del poble gitano. Tu ja em confirmar si és això o no, però crec que ja l'altre dia ho debatíem amb la Montse Clua també amb un fil de Twitter, no? Segurament una de les especificitats de l'antigitanisme és l'antiguitat que té aquest, i ell apuntava també, a més, el tema que a l'inici podia haver això del nomadisme, no? com a factor diferencial i, per tant, a partir d'aquí començar una roda de marginació, no? D'operació que ens porta fins avui. Comenta després, si vols, això. I una última cosa que volia comentar, i és que avui, casualment, realment casualment, abans de 20 minuts, literalment, abans de parlar amb tu, un tema m'ha portat a un altre, que no tenia res a veure amb això, i he acabat descobrint que la pel·lícula de l'Enfant salvatge de Truffaut, el protagonista, que és un nen que es diu Víctor, em penso, és un gitano català de Montpeller. No? Fins aquí ve, bueno, curiós, interessant, he fet una mica de recerca, era fill d'Hipòlit, no recordo el cognom, que era un músic, el seu germà era el tiet, eren Manites de Plata, bueno, gent que venia del món del flamenc, Baliarda, exacte, Hipòlit Baliarda i Manites de Plata. No? I trobo interessant què significa o com podem llegir el fet que finalment Truffaut acaba triant un nen gitano com a persona que en la pel·lícula s'ha de civilitzar. No? Crec que és molt significatiu. No? I ja està, bueno, aquestes tres cosetes que t'he deixat aquí. I després volia dir, si vols comentar alguna cosa, ho fas, i a continuació m'agradaria que si estàs promocionant o vols comunicar alguna cosa que estiguis fent, algun llibre, alguna presentació d'aquest projecte nou que tens al podcast, el que vulguis, que aprofitis aquests minuts també i després ho acomiadarem. Doncs endavant, agafa't el temps que vulguis i tira d'on vulguis. No, ho farem curt. No, el tema aquest de la mediació jo crec que és molt important. És un tema, diguem-ne, que el món paio pot aprofitar molt bé perquè és un tema de relació comunitària i de resolució dels conflictes comunitària a partir d'uns referents, no? Uns referents compartits que són les persones de respecte, no? Les persones d'honor, que en diuen també, i que intenta resoldre els conflictes dins de la comunitat, però amb ànims, diguem-ne, de reparació de les parts, etc. I és un tema que el poble gitano ha mantingut una mica, no et diria ocult, diguem-ne, però ha mantingut fora de la vista, diguem-ne, de la justícia, perquè la justícia paia ha sigut excessivament retributiva, repressiva, no? I especialment contra el poble gitano. I per tant, no s'hi confia. I per tant, s'ha desenvolupat tot un sistema de resolució de conflictes que està molt arrelat dins de la identitat i ara mateix també molt vinculat en grups, diguem-ne, espirituals, com per exemple l'Església de Filadèlfia, no? que agrupa actualment a la immensa majoria de gitanos.
però que també facilita un espai de relació i de resolució de conflictes que supera molt l'estereotip del gitano com a violent, com a resolució de conflictes sempre en l'assassinat, no? Pràcticament, o en una figura que existeix però que s'aplica molt poc i que s'aplica, diguem-ne, amb voluntat de les dues parts, que és l'ostracisme, no? La separació física de persones o de grups que poden tenir conflictes i que, per tant, el millor que poden fer i que es pot fer és separar-los físicament. No? I a vegades això significa fins i tot sortir d'espais comuns, com per exemple pobles o barris. És una solució que ha funcionat molt bé perquè, per exemple, sobretot en casos molt greus, no? D'assassinats, precisament, on hi ha un perill evident de retribució, d'inicis d'ojo por ojo, no? I que aquesta separació de grups facilita, diguem-ne, la calma i facilita el trobar solucions comunes en conflictes molt greus, que són molt excepcionals també. En fi, tampoc pensarem que hi ha assassinats cada dia, no? Sinó que són molt excepcionals però que funcionen. No? I per tant són coses que es poden oferir que no formen part, diguem-ne, del ventall de serveis de mediació que ofereix la Generalitat i els municipis, però que jo crec que és una cosa que la societat paia també pot aprofitar i que a veure si hi ha interès i que a veure si es pot treballar en aquest tema conjuntament, que també reforça llaços comunitaris, cosa que jo crec que ara és molt important. No? En referència al tema de la llargada, diguem-ne, de l'antigitanisme, és evident que sí, té a veure sobretot amb el tema del nomadisme, potser no tant, però té a veure amb que els gitanos, diguem-ne, és això que deia jo, no? Segurament no s'havien, en un primer moment, integrat en una societat gremial, no? Una societat de castes postfeudal i protocapitalista, i per tant eren un grup que no era fàcilment encasellable i per tant això a nivell, diguem-ne, laboral segurament també afectava molt els veïns que no eren gitanos i ho veien com una amenaça, no? Però que això es va, diguem-ne, exacerbar amb el tema, amb l'arribada del capitalisme i amb l'arribada de la societat industrial. No? Els gitanos aquí formaven un grup que no s'integrava en la societat capitalista i molt menys en una lògica industrial d'obrers i capitalistes. No? Era un grup que anava a la seva, molt sovint que vinculava rural i urbà a través d'aquest nomadisme o fins i tot en el tema de la venda ambulant, no? Que és un tema que s'ha anat repetint durant el temps. Primer, venda ambulant o bé d'eines com les cassoles, etc., o bé el que en deien la quincalleria, no? O bé a través de venda de bestiar, no? Tractants de bestiar, i després, posteriorment, el mateix però amb la venda ambulant. No? I això, diguem-ne, ha causat que moltes vegades es vegi, per exemple, hi ha un prejudici, un estereotip molt gran, aquesta gent no contribueix fiscalment amb la resta de la població. No? Cosa absolutament falsa, però que existeix aquesta idea des d'aquesta consciència paia de que aquest grup no forma part, diguem-ne, de les forces tradicionals de treballadors. No? I això, clar, provoca que també hi hagi aquesta visió antigitana, no? Des de sempre. I és veritat que està potser vinculat en el tema del nomadisme, i que posteriorment, amb l'assentament en barris marginals, no? En barris on no hi havia inversió pública, això acaba vinculant certa part d'aquestes persones també en una economia informal o en una economia, diguem-ne,
de vegades vinculada a la delinqüència o al que els paios, diguem-ne, consideren com a delinqüència o com a formes, diguem-ne, econòmiques no permeses per la llei. Evidentment, això també ha ajudat a estigmatitzar a tot el poble gitano, fins i tot aquells que no es dedicaven a aquestes activitats. I aquí vaig també, diguem-ne, lligat una mica amb el tema del Truffaut i el nen salvatge. Tornem amb aquesta idea, no? Aquesta gent, diguem-ne, el poble gitano no estan integrats, diguem-ne, en la vida legal i diguem-ne, laboral capitalista, no? De la resta dels blancs paios, i per tant se'ls ha de civilitzar. No? Hi ha una missió civilitzatòria que Truffaut exemplifica molt bé amb el nen salvatge, i que és exactament això. No? Es veu com un poble salvatge que se'ls ha de domar i que se'ls ha de civilitzar. Alhora també hi ha com una mena de fascinació, no? Hi ha com una imatge, diguem-ne, romàntica, no? Romantitzada del gitano com un salvatge, diguem-ne, com un bon salvatge, no? Que viu la vida al marge de les convencions socials, etc. No? O sigui, hi ha com aquesta dualitat, no? Alhora una fascinació i al mateix temps una voluntat de sotmetre aquest salvatgisme a la civilització. No? I és una cosa que existeix ara, però que existeix fins i tot el dia d'avui. O sigui, hi ha una altra pel·lícula que és Les Miserables, no és Les Miserables, no és el musical, sinó que és una pel·lícula que tracta sobre un conflicte en una banlieue de París, on també apareix un grup de gitanos que també tenen el mateix sentit que els gitanos que han aparegut a gairebé totes les pel·lícules de l'Europa occidental, no? Que són un grup de gitanos que treballen en un circ i que els hi roben un lleó i es tornen bojos i actuen, diguem-ne, pràcticament com a salvatges, no? I que l'única manera de civilitzar-los és que vagi allà la policia i, diguem-ne, els hi solucioni el tema. Doncs tornem al mateix, no? Estem allà mateix. O sigui, i això jo crec que se solucionarà amb la representativitat. És a dir, nosaltres també tenim veu en aquest món, no sempre ens han de parlar en nom nostre, no sempre ens ha d'interpretar el paio com som i què volem i com ha de ser la nostra vida civilitzada, sinó que en algun moment o altre també haurem de tenir veu i haurem d'expressar això, mira, la vida comunitària potser és més forta entre els gitanos i, per tant, potser això també ho podem oferir a la resta de la societat. No som nosaltres qui ens heu de civilitzar, sinó que potser nosaltres hem d'ajudar a gitanitzar-vos. És una cosa que utilitza molt unes persones que admiro molt, que són el Nicolás Jiménez i la Silvia Agüero, que tenen un blog que es diu exactament així, Pretendemos gitanizar el mundo, que us recomano que seguiu. Doncs és això, exactament, no? Doncs ens voleu civilitzar? No, mira, nosaltres us oferim una altra cosa. Us volem gitanitzar. Volem una Barcelona i una Catalunya i uns països catalans més gitanos, no? I això significa més solidaris, més comuns, amb més vincles, més conscients de la seva diversitat, en fi, moltes coses, no? I això també és una mica del que voldré parlar, el que havies dit, no? Ja per acabar, el que voldria parlar també en el meu podcast, que es dirà Xoc, per cert. Dono la primícia aquí. Gràcies. Es diu Xoc, es dirà Xoc. I és això, no? Intentaré donar aquesta visió gitana, donar aquesta veu, que no és només gitana, sinó que és de la diversitat i de com pot afavorir la diversitat a la convivència i en el futur del nostre país en comú, no? Adonant-nos que a vegades aquesta visió que tenim de que no som racistes, de que nosaltres no, però mira que malament que ho fan la resta del món, però nosaltres som meravellosos, doncs no és certa, evidentment. De fet,
només hi ha aquesta expressió i ja té un cert tint racista, no? És a dir, nosaltres som més bons i més moralment superiors a la resta. És supremacista. Sí, exactament. Però que ajudar-nos a mirar-nos com és el nostre país i com de divers està sent i com això ens està canviant també, autodonar-nos, ser conscients d'això, jo crec que és interessant i jo crec que ningú fa ara mateix i que, bueno, doncs aquí intentarem fer-ho, no? El millor que puguem. Molt bé, i des d'aquí ho promocionarem i ho ajudarem a difondre encantadíssimes perquè és un projecte que pinta molt i molt bé i et desitjo el millor amb això. Moltes gràcies. Mira, doncs Jordi, ho haurem de deixar aquí. Continuarem amb un altre tema si tu et ve de gust més endavant, amb una cosa més específica, cultural, històrica o actual o el que sorgeixi en el seu moment. I aquí baix, a sota d'aquest vídeo, posarem enllaços a les diverses coses que hem comentat aquí, entre ells el nou podcast que es diu Xoc. XOC? XOC, sí. I ja està. I moltíssimes gràcies, Jordi. Gràcies a tu. Adéu. Una abraçada. Adéu, adéu.